L'exposició fotogràfica a la sala dels estudis ha estat un dels principals atractius de la Fira d'Herbes i Flors de Muntanya de Setcases. Una mostra titulada Flora no confinada, on s'han exposat un centenar de fotografies de flors que demostren que la naturalesa ha seguit el seu curs indiferent al confinament obligat per la crisi sanitària. Una exposició organitzada per l'Arbolari de Sau, que col·labora amb la Fira Setcasina des de la primera edició. De fet, quasi bé et diria que aquest any ha sigut exuberant i magnífica, uns colors fantàstics. Les flors que podem haver vist qualsevol de nosaltres passejant pels varals entre més o menys el març i el maig. Llavors són instantànies en macro, bàsicament de flors, en aquest cas, perquè és el moment de veure-les, no les podem veure en un altre mes. Estan fetes amb un mòbil de butxaca, com els que porta qualsevol persona. Sí que és un mòbil que és un quadricàmera, per tant això ens ajuda, però no s'han retocat ni s'ha fet res, senzillament paciència, fer-ne moltes i seleccionar aquelles que més o menys compleixen doncs, un mínim de qualitat. No? Setcases ha recuperat la proposta després d'un any de parèntesi a causa de la pandèmia i per tant també ha tornat un dels seus principals complements, la Fira de Productes Artesanals. A més, en el programa d'actes constava una conferència sobre què són els olis essencials i per a què serveixen i una ruta botànica.